Al volum de tot això, perquè això és sancionable. Temps darrere se van ficar uns lletreros, que jo crec que ja no queda cap, en els contenedors, perquè uns lletreros que anaven a pegar, sí, sempre no. Però al final es tindria que agafar a llegar a acompanyar les imatges. I recorde que la sanció crec que arribava en el seu dia al mig milió de pessetes, que són 3.000 euros, seria la sanció màxima. Seria ja un resident, una persona recapacitant i que quedava la sol·licitud en 3 dies. Fins ara, l'Ajuntament al respecte està fent més o menys el vist i ningú es clava en això. Però arribarà el dia en què el policia tindrà l'obligació de sancionar a la persona que ve fora d'aquestes habilitats. I després, que no vinga ningú reclamant a l'Ajuntament que no me canto, és que no me pinto, és que m'han denunciat. Pues dentro de lo que n'hi ha, la basura meter a obres soles. I dins de la bolsa de basura tancar, en benefici de tots, perquè el que coneix el contenidor a la porta no sap el que és la pudor que fa un contenidor de gestió no m'estic. Vull dir que tard o pronte, quan tinguem més mitjos, quan els policies puguen disposar de més temps per dedicar-se a aquestes coses, no a perseguir camions o altres coses que indiquen que són més necessàries, doncs també clavaran en aquestes coses. I algú serà el primer que la cagarà, que la cagui, doncs, allà. I però no passa. Això està molt bé. Molt bé, de totes formes, l'empresa de la basura té una persona encarregada de aleatòriament pegar la volta, pegar miralls, i si ells detecten això, ells mateixos són els que, si tenen que anar un dia sentats en el cotxe fins que enganxen el que passe, i fan fotos i tot, i a més en les escoles a fer. Després ho porten a la gent, mira, este plano... És que el plan moment ho tenen que fer, perquè és un desmadre. No, m'ho van quedar, però vosaltres són un molt diu així està. És que tota la vida això no va. Tota la vida és res, estem sobre el temps. Antes anava en carro a València, doncs ara s'ha de tenir la basura a unes hores i vist una cosa tancar. I no buscar el quadre o el matí o quan te cagué. Bueno, sí, en el tema de les festes que m'incorpora a mi, serem l'últim any de la programació de les festes, per a no dir que estem a punt, sabem que queda més iniciat per al tema de les festes. Ja han tingut els contactes oportuns en les festes d'enguany i les festes de l'any que ve, estem acabant d'organitzar-ho tot. I si no us plou, perquè aquest any és el punt, doncs tindrem bones festes, no? Les festes que han estat ordenant-se i treballant molt perquè això no ha passat. Després també diré que el senyor alcalde se va reunir en els components de la penya motorista perquè queda demanar la col·laboració per a fer la matinal motera per el dia 3 d'agost. Es farà en el polígono i l'Ajuntament es donarà en l'organització, en muntar-los tant l'escenari que volen, en ballar-lo, tindrem la protecció civil perquè puguem controlar un poquet i que puguem muntar la festa allí i ajudar-los a aquestes persones també doncs, el que puguem i col·laborarem amb ells en totes les que faci falta. També he dit que el president de la societat de Olpaires s'ha demanat la col·laboració de l'Ajuntament per a celebrar demà dissabte el trofeu de la Lliga Local i l'Ajuntament patrocinat el primer premi. Segons les seves possibilitats, aportarem, conforme hem demanat també, econòmicament el que se pugui dins de la mesura que pugui l'Ajuntament també el que se dinanto i el que podem ajudar-los a aquestes persones. Com un col·lectiu més del poble, també hem el dret de demanar això, tota subvenció que puguem aportar a l'Ajuntament per a poder fer els seus actes. I per el que a mi em correspon ja, de moment, li passem la paraula al senyor Amparó. Per el que diu vostè ara que m'ha vingut al cap, això pretenem canviar tot això de que vinguin així a demanar que col·laborem en una associació buena. La pretensió és, abans de fer un pressupost nou, cridar a totes les associacions del poble i fer un reglament d'associacions. Si és que siguin realment una associació com cal, n'hi ha un reglament que està en molts pobles i en base a això se farà un pressupost reflejat en el pressupost municipal que estarà reflejat el que se va col·laborar en cada associació. A més, ja diu que són col·laboracions i no són. En aquest cas sí que ho són, són gaires els caçadors, però hi ha gent que diu nosaltres som una associació no sé què. Vostè porta així tota la documentació com que està escrit i depenent de vostès, si és una associació que són dos, són pili i mili, doncs no és el mateix que els jubilats solament de casa que són 300. I entonces en base
sé que col·laborar més o menys, però clar, voldríem fer-ho en el pressupost de l'Ajuntament, que estaria regular, i per què se dona més a una associació que a una altra, quan socios té, l'altre quants ne té. Per exemple, fer-ho d'una manera regular, no dir, doncs bueno, ara toca col·laborar en els colomers, col·laborem, en els motos, col·laborem. Els caçadors no demanen mai res, per què no? També tindrien que demanar, els jubilats, totes les agrupacions tenia, i la idea nostra seria fer-ho que s'haguera escrit, que s'haguera en el pressupost, i per què a un li donen 1.000 i a l'altre li donen 500 i a l'altre 100. Aquesta és un poc la idea que portem. A més d'això, jo volia dir, la idea és que com la tendència d'aquest Ajuntament és assanillar-lo ja de navegar i liquidar lentes i anar més o menys con toco i posar-li un pressupost con toco i gastar els diners con toco, pues això regular-ho també, perquè sabeu que hasta ara el Ajuntament d'això no ho podia fer i tenia que recurrir a lo que tenia que recurrir, que tots ho sabem, va financiar totes aquestes coses. Però la idea és acabar en això, en acabar en els desmadres, en acabar en anar demanant per ell. Que és el que tenim que fer hasta ara. L'Ajuntament s'ha de governar per els seus propis recursos. I si es pot governar per els seus propis recursos i pot gastar-se-los, s'ha de reflejar en el pressupost. I totes les associacions que estan assignades anualment uns diners en els que podran comptar també el que no la gana. No com està ara, que tot el món ve a l'Ajuntament a demanar per els motos, per el sol, per el malo, per les festes, per la festa, és correcte, però d'aquesta manera serà clar, transparent i serà exclusiva. Sí, y claro que decidirem los punts i les coses que Bueno, también porque crec que en aquests dies i a través de la Diputació, a través de conselleries, hi ha moltes ajudes que potser donant-los el boletí publicat a l'Ajuntament a poder demanar una subvenció, l'Ajuntament ja no es ve afectat, no deixa de ser molt de diners. Claro, fem. Quan hi ha algo para música, cridem de música, per jubilats, cridem jubilats, per la gent de casa, però la idea no és ara regular per aquest Ajuntament en el pressupost, primer les associacions, quines són les que estan legalitzades, quants socios tenen cada associació, què representa cada associació i per què una associació té dret a tindre més aportació que una. Si una associació són dos, no pot tindre la mateixa aportació per part de l'Ajuntament que el que són 300. De ninguna manera, no és just. Perquè si jo també fa una associació. Entonces, lo normal és que estigui regulat com en molts pobles que ho hem vist que està. I a partir d'ahí, cada associació sap que compta en aportació d'esta casa de cada diners per a les seues activitats i per tot el que fan. Però a més, en blanc parla, l'Ajuntament fa una transferència al compte de l'associació per això. I la comptabilitat municipal està reflejat com té que estar. Sí, jo volia aclarir-ho. És cert que hi ha subvencions i que s'avisa a les persones que poden acollir-se a aquestes subvencions, però també sabeu que s'acullen a aquesta subvenció però la dona de educació Però si els ajudara l'Ajuntament a tramitar aquesta subvenció... no, si s'ajuda Ara la boquenia. no s'encara no que hi ha, perquè aquesta subvenció es repeteix, la dona la Diputació i l'Ajuntament té el per què donar-ne una altra. I això pareix que siga la caixa d'ahorros. I això no és la caixa d'ahorros. Això està per gestionar tots els diners que entren, però en vez de tot el municipi, no d'una associació d'una altra, perquè creix a rebadetes, hi ha associacions que encara no demanen res, i són associacions, i estan fent l'any, i tenen el seu límit, i tenen el seu tot, com és la penya de futbol, per exemple. Més activa o menys activa. Els caçadors. I els caçadors, la mateixa, jo sí que no tinc un caçador ni de demanar res, que també estan en el mateix que totes les agrupacions. Està bé, porque si la Diputació local, que estem pensant i a veure com ho arreglem i ho regulem per poder fer aquestes coses sempre que hi hagi el pressupost. Perquè per lo que s'ha vist en els expedients o en algun paper, pues tots sabem d'on eixia, tots sabem, ho podem averiguar, d'on eixien aquestes coses, però repercutia en lo que se tenia que aportar a. ¿Me comprendes? O sigui, que és molt bonic eixir en el protocolo de dir, això ho pague jo. Però, cuidado, pague jo en quins diners. En els diners que me tenen que aportar al conveni que tinc firmat, no està pagant vostè. Està pagant el poble.